creà l'Associació de Comerciants de la Zona Reformada. Hem de recordar que en aquella època les associacions de comerciants no tenien gran importància ni força davant les institucions. D'aquesta manera neix l'Associació de Comerciants Nova Travessera i la seva primera junta, que es va constituir com a president el senyor Xavier Díaz, com a vicepresident el senyor Sergi Calafell. La primera junta va tenir una durada de 2 anys i en la següent convocatòria d'eleccions, recolzament de tota la junta i aprovat per acte, es designa com a president el senyor Sergi Calafell, que fins a dia d'avui porta les regnes de l'Associació de Comerciants Nova Travessera. Podem retre homenatge a una persona que durant tots aquests anys ha fet un gran treball, aportant les noves idees i iniciatives de comerç, sempre lluitant i ampliant reptes per ajudar els comerciants com els veïns i a la vegada ajudant a la cultura de la nostra terra. Una gran abraçada. Bé, moltes gràcies per aquest sopar tan magnífic. Abans que res, Sergi, tu esperaves o... No? Digues la veritat. No. Doncs... Molt bé, molt bé. Una gran sorpresa, perquè a més jo crec que t'ho mereixes, i sobretot quan algú pensa en comerç, quan pensa en comerç de proximitat a Gràcia, quan pensa en algú que és un actiu del districte, que col·labora amb el districte, quan pensa en algú que cada dia aixeca la persiana, que treballa, que s'esforça, pensa en el Sergi Calafell, no? I per tant, tots aquests 20 anys de trajectòria realment són quelcom a remarcar i són quelcom a... Gràcies, Rajo, és un honor, no cal dir-ho. Perquè és veritat que el Sergi fa molts anys, molts, molts anys que el conec, perquè jo sóc del barri, sóc d'aquí, d'aquí al costat, i ara més vinc a la travessera, vull dir, sóc des que quan tireu els petardos em desperteu el dia del comerç al carrer, que a més m'ho va dir, avisar ell, perquè jo no ho sabia. Escolta, demà es despertaran, tu com ho saps? Perquè ho he vist en els cartells, que jo no sabia que usava els cartells, això. El Sergi i la Cristina, perquè fa molts, molts anys que els conec, i per tant sé el difícil que ho passeu tots els que teniu comerç, perquè jo he viscut a casa meva. I per tant jo sempre us admiro, perquè jo sempre que dic que jo soc filla de botiguera de Gràcia, i jo sempre ho he dit. El que fas pel comerç, per la dinamització doncs de la travessera i del que és tot el barri, perquè de fet això va molt més enllà de la pròpia travessera, agrair-t'ho. Per tant, gràcies, Sergi. No cal dir-te doncs, que amb nosaltres pots comptar-hi, tant tu com tothom. A més, es nota que ets una persona molt estimada, perquè és veritat que esteu tots a les botigues de la travessera, però aquí tens tota la cultura popular de... Que esperem que no ho tinguis, perquè jo espero que en la meva època no t'ho hem donat. Però en tot cas, jo crec que què millor que la Torre del Rellotge, el símbol de Gràcia. Jo vull donar les gràcies a tots els que heu vingut per poder molestar-vos a venir per mi, que no crec que ho mereixi. Vull dir que tots els col·laboradors que han vingut de la nova travessera, que ens han ajudat a poder seguir, poder fer tot el que podem fer aquí a la travessera. Penseu que tant
el José, com el Paco, com el senyor Aldea, el Pepe Aldea, com la seva senyora, com els que fan el cremat, com tots, com el Josep Maria Penyalbert, que ens va ajudar molt temps, vull dir a Sant Madí, els pilons que ens porta els cavalls, vull dir que tots han col·laborat, el senyor Ricardo Gallego, que també ens col·labora, vull dir que la federació, la festa major, vull dir que jo agraeixo a tots, perquè tots també heu ajudat de que la nova travessera sigués ferma, sigués maca, sigués tal com està fins ara. Jo no, a veure, no sé més que dir, donar-te molt les gràcies, perquè no m'ho esperava. Ha sigut una sorpresa per mi, perquè a mi m'han dit que era un piscolabis, que era res, un pica-pica entre quatre veïns que per celebrar la festa, i em veig aquí una representació de tot Gràcia i gent que no és de Gràcia, perquè hi ha gent de Lleida, el Lluís, que ha vingut de Porrera, que és l'antic secretari, que també gràcies a ell també l'associació va tirar endavant. Vull dir que agrair a tots, agrair també i recordar el senyor Joan Canyelles, que està, ja no està amb nosaltres, va ser el primer tesorer i va ser també el que ens va animar a poder fer tota aquesta festa. Bueno, només us dono molt les gràcies a tots, m'heu deixat molt emocionat i no m'ho esperava, eh? Gràcies.